Per damunt de Manlleu n'hi ha una pulla amb creda on hi ha un serpent molt gros, esgarrifós de veure. Si no ho creieu, diu que ho aneu a veure i el trobareu. Tota la gent que veu, si els pot haver, se'ls menja. S'ha menjat un senyor que venia de festa. Si no ho creieu, diu que ho aneu a veure i el trobareu. S'ha menjat 2 cavalls, una burra i un euga, moltons a prop de 100, i 900